Jo, abans de venir en aquest cicle, he estudiat l'ESO a Figueres i després vaig venir aquí perquè m'agrada molt el tema de la informàtica i tot el relacionat amb ella. Tenia una idea bastant diferent del que seria, ja que hi ha molta gent que potser pensa que el cicle aquest està dedicat a jugar o als videojocs i s'experimenta molt més amb tot el que té a veure amb la informàtica. Soc l'Adrià Jofre, d'Ordis, i estudio Sistemes Microinformàtics i Xarxes a l'Institut Sandraços de Figueres. La veritat és que el primer any, com arribes aquí sense saber res de la informàtica, se't fa una mica difícil, però el segon any és molt fàcil perquè ja tens els coneixements de primer. Primer en aquest institut es fa al matí i són 6 hores, hi ha un dia que fem 5 hores i tenim 2 patis de 20 minuts cadascun. Aquest any faig segon, que anem per la tarda, fem 3 dies 5 hores i 2 dies 4 hores i fem un pati entremig. Normalment, a l'hora del pati, anem a la cafeteria dels Sandraços, que es diu la cantina. El que m'ha agradat més d'aquest cicle, a part de tot el que he après sobre la informàtica, ha sigut els nous amics que he fet i les persones que he conegut. Entre classes hi ha un temps d'esbarjo al qual pots anar a la cantina, que és el que la gent normalment fa per poder menjar, o en aquest mateix institut hi ha molts llocs d'oci al qual pots quedar-te allà i fer qualsevol cosa, i fins i tot pots sortir a fora de l'institut. El cicle mitjà en si, sé que les sortides són limitades i per això sé que estudiaré el cicle superior aquí, a l'Institut Sandraços, ja que així me puc especialitzar i les seves sortides seran molt més àmplies. Soc en Felipe, visc a Vilafant i estic estudiant Sistemes Microinformàtics i Xarxes a l'Institut Sandraços de Figueres. Quan arribeu en aquest institut us donareu compte que les classes del cicle són molt diferents del que esteu acostumat de l'institut. És un lloc de treball molt més tranquil, en el qual cada un tindrà el seu ordinador o podrà portar portàtil de casa i això farà que tingueu un confort que en l'institut no teníeu. L'any passat jo venia pels matins i era un horari molt similar al que sempre he fet, de matins i sortia a les 3. En canvi aquest segon any és un horari molt més tranquil perquè entro a les 3 i a vegades sortim a les 7 o a les 8, o sigui que fem 4 hores o 5 hores. El primer any, quan vaig vindre aquí al cicle, sí que pensava que seria més fàcil, però va resultar que seria més difícil perquè me'n tenia que introduir tot el temari d'informàtica, del qual no tenia ni idea. Però sí que ara, el segon any, se m'està fent més fàcil, ja que tinc tots els coneixements de primer. Sé que les pràctiques es faran el segon any, no es faran el primer, i jo crec que les pràctiques en si són una molt bona oportunitat per introduir-te en el món laboral abans de començar a treballar en una empresa. Les pràctiques es poden fer a l'estranger gràcies al programa de l'Erasmus+ i a mi m'hagués agradat fer-les a Copenhagen, Dinamarca. Jo crec que aquest cicle en el futur em servirà de moltes maneres, ja que si ens parem a mirar el món en què vivim ara, és quasi tot l'informàtica i tot té a veure amb la mateixa. Doncs jo crec que tindrà moltes sortides laborals en el futur i això m'ajudarà molt. Tornaria a estudiar informàtica aquí en els Sandraços perquè la meva estància durant el primer curs ha estat molt bona i la relació amb els professors és molt bona i sí, tornaria a estudiar aquí. Si una persona estigués interessada en entrar al cicle d'informàtica,
jo els diria que entressin de caps perquè el món de la informàtica és molt més ampli del que pensem i si realment t'agrada, una vegada estàs aquí, t'encantarà.